La repressió política al nostre país no ha estat confinada en aquest temps d'emergència sanitària, més aviat ha estat tapada, dissimulada, esperant el moment. I el moment ha arribat. No és cap sorpresa. A aquestes altures, a Catalunya, això no és cap sorpresa, no pot ser cap sorpresa. Senzillament és el recordatori que això va en marxa, que això no ha parat encara i que això té víctimes, en té algunes molt ben identificades. Els presos i preses, els exiliats i les exiliades, però també altra gent, moltíssima gent de fet, hi ha centenars, hi ha desenes, centenars de persones. Avui, en aquest diari de confinament, em vull centrar en dues que d'alguna manera també són exemple de tants altres servidors públics que en un moment determinat van obeir el mandat de la democràcia, van treballar perquè fos possible que aquest país, el nostre país, pogués decidir per ell mateix. Avui parlem d'en Josep Maria Jové i en Lluís Salvador, dues persones de llarguíssima trajectòria d'esquerres i independentista que a dia d'avui veuen el seu patrimoni amenaçat. Una amenaça que de nou es basa en calendaris impossibles, amb argumentacions que cauen pel seu propi pes i que tanmateix van prosperant. De fet, en el context actual i per escàndol reincident de tants i tants organismes internacionals, la justícia espanyola, la parèntesi, injustícia espanyola, continua fent de les seves. Avui parlem d'en Josep Maria i d'en Lluís, com fa uns mesos parlàvem de la Tamara o en altres moments parlàvem de la causa del 13, del jutjat número 13. Avui parlem d'ells perquè l'espasa de Damocles la tenen damunt del seu cap, una fiança impossible de pagar que afecta el seu patrimoni. I hem de ser, perquè ser-hi és un senyal que la lluita val la pena i que qui s'arrisca i que qui es compromet no quedarà tirat al marge, no quedarà enrere. És un missatge de suport a en Lluís i al Josep Maria, però sobretot és un missatge, un recordatori a tots plegats que les lluites polítiques, que valen la pena, que són les difícils, que són les que tenen víctimes, que són les que es veuen sotmeses a amenaces i extorsions, requereixen de tots plegats solidaritat.